primer lloc, moltíssimes gràcies per convidar-me en aquesta sessió i la veritat és que m'he quedat impressionat con el despliegue de medios materiales que tenemos encima de la mesa. Ho dic perquè, ostres, a mi m'agrada caminar, m'agrada moure'm i parezco aquí un tigre enjaulado. Ser autònom, formes jurídiques i fiscalitat. Molt bé. Doncs la primera pregunta que ens hem de fer és quina forma jurídica d'empresa utilitzem per ser autònom. Que sapigueu que aquí hi ha dos grans grups. Un primer grup, que és el grup de persona física, i l'altre grup és el de persona jurídica. Començarem amb el grup amb la forma jurídica d'empresa més senzilla de totes, que és el format empresario individual. Veieu que la primera forma jurídica d'empresa prevista sota el paraigües de persona física és empresari individual, on només tu, amb el teu DNI, el que fas és anar-te a Hisenda, amb el DNI y un modelet, que es el model 036. Hola, buenos días, quiero darme de autónomo, de empresario individual, consistente en, yo qué sé, alquiler de apartamentos turísticos o, yo qué sé, guia pel parc, bé, qualsevol activitat que tingueu a sobre la taula. I amb aquest 036 i un segell d'Hisenda, automàticament passeu a ser simples contribuents, que ho som tots, a incloure en un cens, estar inclosos en un cens que se li diu el censo d'empresarios, on automàticament esteu sotmesos a una sèrie d'obligacions fiscals. El vostre 036, aquest modelet famós 036, és el vostre DNI empresarial. Allà dieu quin és la vostra adreça d'activitat, quin és el vostre règim de matèria d'IVA, quin és el vostre règim en matèria de retencions d'IRPF, és a dir, el 036 és la vostra fitxa d'obligacions tributàries i la vostra fitxa sobre, per exemple, si aniré per estimació directa o per mòduls, és a dir, si seré modulero o qualificaré els beneficis d'acord amb el principi d'ingressos i despeses. És a dir, aquest model 036 és la teva fitxa empresarial. Veieu que, clar, 036 i DNI, sello i ja puc empezar a facturar, què vol dir? Doncs que no hi ha capital mínim, de manera que la forma jurídica d'empresa individual no exigeix ni posar 3.000 euros a cap lloc ni tenir cap inversió inicial, pots facturar des del primer moment. És la forma més ràpida, més senzilla de començar a facturar. Veieu, des del punt de vista de la columna de fiscalitat directa, que tots els ingressos que tingui aquesta persona, aquesta empresa individual, els tributareu per renta, pagareu per IRPF en el rendiment d'activitat econòmica. Ja veurem després com es determina. Principal inconvenient, perquè clar, de moment tot són ventajas, un sello, tal, m'empiezo a facturar, té un altre avantatge que veurem i és que a la majoria de casos no fa falta ni comptabilitat. Amb una fulla d'Excel molt senzilleta, amb una fulla d'Excel molt senzilleta podeu complir sobradament les vostres obligacions de facturació. Hi ha una cosa que no us he dit i és que, com podeu comprovar, no teniu aquest material. Si algú de vosaltres esteu interessat en el material, al final podeu fer la petició i dins d'aquesta petició, en resposta a aquesta petició us farà arribar el PowerPoint, aquest PDF que estem parlant, i modelets. Un dels modelets és un modelo de libro de registro de facturas emitidas, un modelo de libro de registro de facturas recibidas, un modelo de factura, de manera que, per desmuntar una miqueta el mite de, ostres, el gestor. No sempre necessitarem un gestor, sinó si som mínimament ordenats i espaviladets, probablement aquest cost administratiu, aquest cost indirecte de la llevança de la comptabilitat, ho podem portar nosaltres mateixos perfectíssimament. Principal problema de l'empresa individual? La responsabilitat. Això és impepinable. Respons de forma il·limitada amb tots els béns, no només els que estan afectes a l'activitat, sinó béns particulars. No només béns presents, sinó béns futurs o ingressos futurs que puguis tenir al teu patrimoni. De manera que el principal inconvenient que té aquesta forma jurídica és la responsabilitat il·limitada. Veurem que sota el paraigües de persona jurídica a algun de vosaltres us sona això de la SL, ostres, una SL responsabilitat limitada, ostres, responsabilitat limitada, això me gusta mucho. També el que farem serà, sobretot en l'àmbit de l'emprenedoria, desmuntar una miqueta el mite de la responsabilitat de les societats limitades, però de moment anem a empresa individual. Clar, com en aquest país les coses les fem molt senzilles, una empresa individual no només ha d'anar a Hisenda, sinó una vegada s'ha anat a Hisenda i li han donat el segell i pot començar a facturar, després s'ha d'anar a la Seguretat Social i s'ha de pagar els corresponents autònoms. Hi ha el règim especial de treballadors autònoms, el RETA, que li diuen, que en principi des del primer euro
des del primer euro és obligatori donar-se d'alta en aquest règim de treballadors autònoms. De la mateixa manera que des del primer euro que facturem es obligatori donar-se d'alta a Hisenda. Primer falso mito que desmontamos. Me han dicho que hasta 3.000 euros no tengo obligación. Mentira. Mentira. Hasta 3.000 euros hay una obligación de información, però des del primer euro realment, des del primer euro que una persona obté en el desenvolupament d'una activitat econòmica, aquest primer euro ja motiva donar-se d'alta a Hisenda i donar-se d'alta a la Seguretat Social. Bé, ens hem donat d'alta a Hisenda i després anem a la Seguretat Social. Clar, què passa? Doncs que, ostres, els principis són durs, no? I pot passar que el primer mes facturi 500 euros i la quota d'autònoms mínima no la conec, en tant que no soc assessor laboral, però més o menys 230, 250 euros mensuals, o 200, en funció de bonificació d'inici i tal. Ens podem arribar a trobar que els primers mesos treballem per la Seguretat Social, no treballem per nosaltres. Aquesta situació és una situació que no té gaire sentit i de forma tàcita, no hi ha res escrit, però de forma tàcita, els organismes d'inspecció de la Seguretat Social, així com alguna sentència del Tribunal Suprem que ho ha deixat una miqueta entre línies, el que t'arriba a dir és, oiga, a ver, no desmontemos el tejido empresarial de microempresarios y de emprendeduría en este país. Esto de darse de alta a autónomos, efectivamente, desde el primer euro uno está obligado, pero, bueno, desde el punto de vista de inspección, debería ser comprobación no prioritaria, desde el punto de vista inspector, la situación en la que un empresario no llega a obtener unos ingresos que más o menos consistan en lo que ahora mismo se conoce como el salario mínimo interprofesional. Aquí, primer globo sonda. A Hisenda, des del primer euro, innegociable, impepinable. Per què? Perquè en la majoria de casos teniu l'IVA pel mig. Aquest IVA que vosaltres factureu, aquest IVA us el quedeu de forma temporal, però l'heu d'ingressar trimestralment a Hisenda, de manera que des del primer euro esteu obligats a donar-se d'alta a Hisenda, però valoreu la possibilitat, des del punt de vista de seguretat social, de estirar una miqueta aquest criteri, fer-se el vostre, i fins que no cobriu les vostres necessitats bàsiques de supervivència, valorar la possibilitat de tenir la contingència, com a mínim amb la llei sobre la taula, tenir la contingència de no pagament autònoms, en tant que hi ha aquest criteri tàcit de la inspecció de no regularització d'aquestes situacions. Per què ho dic també? Perquè normalment, quan inicies l'activitat per primera vegada, hi ha bonificacions per iniciar activitat en matèria d'autònoms. No soc expert, i fins aquí arribarà la meva intervenció en matèria d'autònoms, perquè no me dedico a això. Però em consta que hi ha bonificacions per iniciar activitat. De manera que cuideu-vos molt de cremar la carta, de donar-se d'alta d'inici d'activitat quan realment veieu que podeu fer del vostre somni d'emprenedoria o de la vostra idea d'empresa una manera de guanyar-vos dignament la vida. I dic dignament en el sentit més modest del terme, en el sentit del salari mínim interprofessional. Aquest és un apunt que deixo aquí a sobre la taula i segur que vosaltres té una pregunta, doncs, lamentablement no la podria respondre en tant que són qüestions de tipus laboral. Más coses, la següent forma jurídica que teniu aquí, que és la famosa SCP. A què consisteix una SCP? Una SCP és simplement, des del punt de vista pràctic, és un document de Word on fulanito y menganito convienen que están interesados en desarrollar una actividad por cuenta propia consistente, yo qué sé, en el diseño de páginas web, que le quieren llamar a esta actividad web design SCP, i amb aquest document de Word signat i amb el DNI de cada un, en el cas de dos socis, amb el DNI de dos socis, us aneu a Hisenda, us segellen aquest model 036, a aquesta SCP se li dona un NIF propi i és des d'aquesta SCP que se li dona un NIF propi des d'on vosaltres, en tant que membres de l'SCP, factureu als vostres clients i rebeu factures dels vostres proveïdors. És a dir, una idea d'empresa una miqueta més desenvolupada on hi ha un mínim de 2 persones, la forma jurídica SCP es materialitza amb un document de Word i un model 036 de l'SCP
on en aquest model 036 es diu a què es dedicarà l'SCP, quin és el domicili de l'SCP, obligacions en matèria d'IVA, com es determinen els rendiments. I aquest SCP, amb aquest NIF, és des d'on es facturarà als vostres clients i des d'on rebreu les factures dels vostres proveïdors. Aquest SCP, tècnicament, és el que li diuen, és una entitat sense personalitat jurídica. Una entitat sense personalitat jurídica. Què vol dir això? Doncs que és una entitat que no existeix realment. No existeix. És una ficció merament administrativa que Hisenda permet que es constitueixi de forma totalment anòmala, que és un document de Word, per facilitar fórmules de col·laboració empresarial, per exemple, entre dos emprenedors, persones físiques. Aquesta SCP, veieu que ha d'haver un mínim de 2 persones, veieu que no hi ha un capital mínim, de manera que són 2 persones que poden desenvolupar aquesta activitat sota la forma de SCP sense cap tipus de capital mínim, de manera que no fa falta 3.000 euros. No fa falta 3.000 euros, no fa falta escriptura pública, no fa falta notari ni registre mercantil, sinó simplement amb un document de Word, ficar-se en el Google modelo Constitución SCP i us surten models de constitució SCP, o si no, com crec que és la meva obligació, doncs aneu a un gestor o un advocat i es dona un cop de mà sobre com redactar els estatuts, però és una cosa tan senzill com anar a Google i tenir una primera impressió del model de SCP, l'assigneu. Normalment 2 socis, imagineu-vos que aneu al 50%, doncs convenen que tant els ingressos com les despeses s'atribueixen al 50% cadascú i amb això ja podeu començar a facturar. En tant que l'SCP no té personalitat jurídica, l'SCP no és res, qui tributa pel benefici? Qui tributa pel benefici en aquesta SCP? Doncs tributa pel benefici no la SCP, sinó cadascun dels membres d'aquesta SCP, en el cas que estic plantejant 2 persones, que a la seva pròpia declaració de la renta integraran la part proporcional de rendiment que li toca d'acord amb el seu percentatge de participació. Si són 2 persones que diuen que van al 50%, cadascú, al 50%, integra el seu IRPF com si fos un rendiment de l'activitat econòmica, la imputació de renta que li ve com a membre de la societat civil particular. Aquesta societat civil particular, en tant que és una entitat sense personalitat jurídica, no és paraigües de res. Què vol dir? Vol dir que vosaltres membres d'aquesta SCP, teniu la responsabilitat pel desenvolupament de negoci il·limitada. És a dir, que esteu, des del punt de vista de responsabilitat, esteu exactament en la mateixa posició que si fóssiu empresaris individuals. La persona física, en tant que membre de la SCP, és la que respon en cas que hi hagi algun tipus de responsabilitat. És perfectament compatible ser freelance o ser autònom, ser empresari individual per les teves coses i tenir un projecte empresarial amb una SCP, amb un altre company, amb un altre amic o qui sigui, per un altre sector d'activitat. I no per això has de pagar 2 quotes d'autònoms, sinó que una sola quota d'autònoms et serveix per desenvolupar totes les activitats que estiguin dins de l'àmbit del règim especial de treballadors autònoms. Fa poc m'he trobat un cas on una persona que és consultora de temes de ciències ambientals i també té un hort ecològic. En aquest cas, en tant que l'hort ecològic és causa d'estar dins del règim aquest agrari, en aquest cas, de forma excepcional, aquesta persona s'ha de pagar 2 quotes autònoms, perquè són 2 règims diferents. Però si les activitats que desenvolupes totes estan dins del règim de RETA, el règim típic d'autònoms, una sola quota t'habilita per desenvolupament de tot tipus d'activitat. Llavors, de vegades em surten preguntes, he sentit alguna cosa de sociocapitalista també. Esto de sociocapitalista què és? Doncs, efectivament, en algunes ocasions on hi ha una societat civil particular, normalment el que hi ha darrere són 2 socis treballadors. Però pot passar que en aquesta idea d'empresa hi hagi un soci treballador i l'altre soci realment la seva implicació no sigui de feina,
sinó la seva implicació a l'SCP sigui merament de finançament d'aquestes activitats que desenvolupa l'altra persona. És el que se li diu al soci capitalista. És el que li diu al soci capitalista. En aquests casos, on hi ha una SCP integrada per un soci treballador, que és el que penca, i un soci capitalista, que és el que posa els diners o que financia les activitats, només el soci treballador és el que s'ha de pagar la quota autònoms. El soci capitalista simplement el que ha fet és passar els seus diners, els seus estalvis que tenia a ING, i ara els destina en una aventura empresarial en tant que membre d'una SCP. La relació pot ser de soci treballador i de soci capitalista. Ja sigui de soci treballador o soci capitalista, cadascun dels membres d'aquests socis, d'aquesta societat, integraran el seu IRPF a la part de quota de participació que li toca. És a dir, la SCP mai paga impostos sobre la renta. Paga impostos sobre la renta als membres de la SCP. Ja siguin socis treballadors, ja siguin socis capitalistes. Aquí la qüestió, el problema o l'element difícil de determinar és que una SCP integrada per dos socis treballadors és relativament fàcil dir, per exemple, que vas al 50% per cadascú. Un soci capitalista, ostres, com quantifiques? És difícil i no tinc resposta per això. No sé si el treballador té un 80% i el capitalista té un 20%, depèn, s'hauria d'anar cas per cas i veure quin pes té el soci capitalista té sobre aquesta SCP en la intervenció, en la creació de riquesa d'aquesta SCP. Aquestes formes pseudoprimitives de desenvolupar una activitat empresarial sota el paraigües de persona física, més enllà de si autònomos sí, autònomos no, i trabajador capitalista i 036, hi ha un denominador comú i és que no necessites capital social inicial, responsabilitat il·limitada i facis com ho facis, això s'integra a la teva declaració de la renta. Després veurem com. Sota el paraigües de persona jurídica hi ha moltes formes jurídiques, com podeu veure. Principalment la més comuna i la que faré incís o faré esment és la societat limitada. La societat limitada en què consisteix? En aquest cas sí que és una entitat amb personalitat jurídica pròpia, que sí que necessites una escriptura pública, sí que necessites un registre mercantil, sí que necessites un gestor que dia a dia o que com a mínim que t'acompanyi de la mà en tant que hi ha unes obligacions tributàries, i el que consisteix és una societat amb personalitat jurídica pròpia on unes persones aporten un capital i aquest capital el fan rendir comprant serveis, intervenint en el mercat i obtenint un benefici. I aquest benefici és, en aquest cas, sí, la SL, la societat limitada, és la que paga l'impost sobre societat sobre benefici. I els socis de la SL, la manera que tenen d'obtenir la rentabilitat pel capital que han aportat, doncs la forma més natural és mitjançant el corresponent dividend, en tant que, por ejemplo, me compro acciones de Repsol, la manera que tengo de relacionarme con Repsol es obteniendo rentabilidad en forma de dividendo, o en el cas d'empreses pimes o micropimes, també normalment la teva implicació no només és accionista, sinó és de treballador. De manera que la possibilitat d'obtenir una sèrie d'ingressos en tant que gerent, en tant que administrador, en tant que director comercial, director de màrqueting, també et permet que una part del benefici de la SL no es pagui en forma de dividends, sinó que per la teva intervenció a la SL en tant que gerent obtinguis uns rendiments al treball i aquests rendiments al treball se t'integrin a tu a la teva declaració d'IRPF. Com veieu, clar, entre notario, registro, 3.000 euros de capital mínimo y en tanto que estaréis obligados a llevar una contabilidad ya con cara y ojos, quiero decir eso, cota plus mínimo, els costos de constitució de l'SL són relativament potents. És a dir, hi ha una despesa inicial, calculeu a part dels 3.000 euros, uns 1.000 euros aproximadament de constitució, entenc, tot sumat, crec que no te'ls treu ningú, de manera que és un tema important a valorar. I no només això, sinó que els costos de desmuntar la SL en cas que vagi les coses malament són més cars, són més gravosos, és més difícil sortir-se'n de l'SL en tant que has de desfer el camí que has fet. Has de fer una nova escriptura, dissolució de liquidació, has d'anar al mercantil, has de tornar a anar al registre, probablement no només necessites un gestor, sinó un advocat que et faci l'escriptura de dissolució de liquidació.
Bé, normalment, si les coses no van bé, hi ha deutes, qui es menja aquests deutes, hi ha un liquidador, vull dir que en aquests casos la forma jurídica SL, en tant que és una forma més avançada, el que és recomanable és pensar sempre quin és el millor vestit possible d'acord amb la meva idea de negoci. I és molt més fàcil començar de menys a més o anar de menys a més que començar a sac amb una SL i veure al cap d'uns mesos que aquesta forma jurídica és un vestit massa gran pel meu dia a dia. El meu dia a dia m'està devorant en forma, per exemple, de 150 euros, 200 euros mensuals que li pago el gestor, i la comptabilitat i firma digital i una sèrie d'obligacions que hi ha que no sé si compensen la principal avantatge que té la SL, i és la responsabilitat limitada al capital aportat. És a dir, la diferència principal que hi ha entre paraigües persona jurídica o paraigües persona física és el tema de la responsabilitat. Llavors aquí, falso mito. Responsabilitat limitada al capital aportat, molt bé, però per la teva condició de soci. És a dir, això de la SL, responsabilidad limitada, efectivamente, responsabilidad limitada por tu condición de socio. Pero si aparte de socio eres administrador de la compañía y estas tareas de administrador no las has realizado de forma diligente, de acuerdo con lo que dice el Código de Comercio, de acuerdo con lo que dice la Ley General Tributaria, de acuerdo con lo que dice la Ley de Prevención de temas laborales o yo que sé, aspectos de cuestiones medioambientales, temes penales, i la teva actuació és negligent en qualsevol d'aquests actes, en tant que administrador pots tenir problemes des del punt de vista de responsabilitat que pugui portar a que per una determinada acció la responsabilitat per la teva acció d'administrador pot arribar a ser il·limitada. Pot arribar a ser il·limitada. És a dir, responsabilitat limitada, efectivamente, pero por tu condición de socio. Una pime o una micropime, un emprenedor, normalment no només és soci, sinó que és administrador de la companyia. O com a mínim, si no és administrador, segur que té algun apoderament prou ampli com per intervenir en el dia a dia de la societat. I si hi ha algun problema amb algun client, amb un proveïdor, banc o qui sigui, i es demostra que la teva intervenció ha estat capital per incórrer una sèrie de responsabilitat des del punt de vista de riscos laborals, responsabilitat en matèria mediambiental o alguna responsabilitat per no pagament de quotes de seguretat social o responsabilitat per no pagament de quotes d'IVA, i es demostra que la SL no va poder pagar aquests deutes o la SL no va posar tots els mecanismes de seguretat necessaris perquè tu, administrador, no vas estar a l'alçada diligent que és exigible a un administrador, et poden, el que li diuen tècnicament, et poden derivar la teva responsabilitat. Poden derivar la responsabilitat en tant que administrador de la companyia. Por tanto, cuidado con aquello de, oye tú, paso de empresario individual, paso de SCP, me voy a la SL, estoy tranquilo, que si pasa cualquier cosa, si hay cualquier tormenta, persianazo, y yo los 3.000 euros es lo máximo que pongo en riesgo. Efectivamente, tú pones el riesgo de 3.000 euros como socio, pero si eres administrador, cuidado. Si ets administrador i la teva conducta ha estat negligent en relació amb la contingència que s'ha posat de manifest, pots arribar a tenir problemes de derivació de responsabilitat. Exemple típic, SL que li toca pagar l'IVA del 30 de gener, que vindrà ara. La SL no té diners per pagar i passa de tot. Quan dic passa de tot és que no presenta declaració d'IVA o presenta declaració d'IVA, no la paga i tot i no pagar-la no demana l'aplaçament oportú. És a dir, deixa ja la deuda muriéndose de risa. El que farà Hisenda serà intentar cobrar de la societat en tant que és la que té el deute. Si la Hisenda en les seves actuacions d'embargament no troba diners a la SL per poder-se cobrar el deute, una actuació com aquesta, tan senzilla i tan comuna, pot derivar la responsabilitat a l'administrador sempre i quan amb caràcter previ declari a la societat SL administrativament el que li diuen fallido. És a dir, sempre i quan la SL no tingui béns suficients, derivarà la responsabilitat a l'administrador. En canvi, si aquest administrador arriba el 30 de gener i ha de liquidar l'IVA de la SL i veu que no té diners i el que fa és presentar l'IVA
demanar un ajornament, no només demanar l'ajornament, sinó dir que en garantia d'aquest ajornament no pot aportar cap tipus de bé perquè no té liquidesa i proposa un pla de viabilitat. Aporta dues cartes de dues entitats bancàries dient que li deneguen la concessió d'un aval per garantir el deute que s'ajorna. És a dir, si aquest administrador fa tot el possible per poder pagar l'IVA i la situació és la que és, encara que l'SL no tingui béns per pagar i encara que Hisenda li denegui l'ajornament, Hisenda no podrà, en principi, altra cosa és que van a saco, no podrà derivar la responsabilitat a l'administrador, en tant que l'administrador ha fet tot el possible per pagar el deute tributari en nom de l'SL. M'he anat al cas que conec més, però segur que hi ha temes de prevenció de riscos. Un accident laboral, si t'agafa amb un accident laboral sense complir la normativa en matèria de prevenció de riscos, teniu un problema. Llicències d'activitat, podem tenir un problema. No pagament de quotes de seguretat social, podem arribar a tenir un problema. És a dir, en funció del número de socis, en funció de la quantitat de diner a aportar, quines obligacions fiscals o quin règim de seguretat social o quines obligacions comptables hi ha, doncs la forma jurídica serà una o serà una altra. No hem parlat de benefici, una idea orientativa. A data d'avui, a partir de què importe sale a cuenta montar esto de la SL, no? Pues bueno, això s'ha d'anar cas per cas, però a data d'avui, com a mínim, per estrictes motius fiscals, altra cosa és altres temes d'imatge, però fins a 50, 60, 70.000 euros de benefici, entenc que no val la pena muntar el xou d'anar a una SL. Per estrictes motius fiscals. Altra cosa és que hi hagi altres motius, però hasta integrar 70.000 euros en renta, a partir de 60, 70.000 euros de renta, ostres, la renta ja fa mal. Llavors potser val la pena plantejar-se la forma jurídica SL per intentar que el cost fiscal sigui una miqueta més petit. Però per sota de 70, com a mínim des del punt de vista fiscal, és poc recomanable. Llavors, petits apunts. Un petit apunt de l'impost sobre societats. Ho faré petits flaixos i després anirem més a què gastos me puedo deducir. Però des del punt de vista de l'impost sobre societats, en aquest país tenim un règim que és el règim de les pimes, on els primers 300.000 euros tributen al tipus del 25% i l'accés tributa al 30%. Si ens anem a aquest quadre, que jo crec que millor anar amb quadre resum que sigui el més visual possible, veieu que hi ha un tipus general, Telefònica, Repsol, Gas Natural o empreses que facturen més de 10 milions d'euros tributen al tipus al 30%. Aquells de vosaltres que sigueu pimes, és a dir, xifra de negocis inferior a 10 milions d'euros, per primers 300.000 euros de benefici tributen al tipus al 25%, la resta al 30%. I aquells de vosaltres que sigueu SL o tingueu la idea d'SL i tingueu la consideració de micropime, ara veurem què és una micropime, sobre els primers 300.000 euros de facturació tenim un tipus impositiu molt interessant del 20% i l'accés al 25%. Per tant, aquests són els umbrals. Què és una micropime? És a dir, quines són les empreses que poden anar amb els primers 300.000 euros de facturació al 20% i la resta al 25%? Doncs és una empresa que ha de tenir una xifra de negocis inferior a 5 milions d'euros i ha de tenir menys de 25 treballadors. Aquelles empreses que tinguin menys de 5 milions d'euros de facturació i menys de 25 treballadors, els primers 300.000 euros tributen al 20% i la resta tributa al 25%. Ara bé, aquests menys de 25 treballadors s'ha de complir un requisit addicional i és que la plantilla mitja que tinguis, per exemple ara en el 2012, ha de ser com a mínim la plantilla mitja que tenies en el 2008. L'incentiu fiscal va néixer el 2009 i va donar com a referència el 2008 i aquesta referència al 2008 s'ha anat ampliant pel 2010, 2011, 2012 i es prorrogarà pel 2013, però sempre tenint en compte la plantilla mitja del 2008, que és, entre cometes, al principi de la crisi. Es decir, quien ha sido capaz de mantener empleo en este periodo, los primeros 300.000 euros de beneficio irán al 20%. Quan dic mantenir ocupació no vull dir mantenir nominalment els mateixos treballadors, sinó en xifres. És a dir, un treballador de jornada completa és una persona, un treballador a mitja jornada és 0,5 persones. Per tant, en funció de decimals hem de veure si hem complert amb el requisit de manteniment d'ocupació o no. A gust en aquesta situació? Aquells de vosaltres que penseu SL ara, i clar, no teniu la referència del 2008 en tant que no existíeu,
em puc aplicar l'incentiu? Efectivament, sí, et pots aplicar l'incentiu. L'any que neixes com a SL has de néixer ja amb una persona contractada, és a dir, t'han de contractar immediatament. I aquesta persona contractada ha d'acabar l'any de constitució, per exemple, si en constituïm ara 27 de novembre, 28, ¿no? 28, es que estoy ahí con la amnistía fiscal, no sé dónde estoy ahora, pero bueno, el 28 de novembre constitueixo la societat, doncs he de tenir una persona contractada fins al 31 de desembre i aquesta persona mantenir-la durant tot l'any 2013. Si sóc capaç de mantenir-la durant l'any 2013, tant el 2012 com el 2013 podré aplicar el tipus impositiu del 20% sobre els primers 320 euros de benefici. És una situació força interessant. Quan diem plantilla mitja, descartat l'administrador. És a dir, l'administrador, tot i que li paguis un sou, des del punt de vista laboral no és un treballador. És a dir, quan diem plantilla mitja estem parlant de contractes laborals. Per tant, totes aquestes relacions mercantils o pseudomercantils o relacions on hi ha un doble vincle, un vincle de gerent o també un vincle d'administrador, no serveixen. Por tanto, en el cómputo de plantilla, muy difícilmente el administrador, en tanto que gerente, se puede computar a efectos de trabajador por cuenta ajena. Quines obligacions té la SL? Doncs perquè veieu, hem posat la part positiva, que són aquest tipus de gravament, però clar, com bé us he comentat, des del punt de vista de SL, hem de portar uns llibres de comptabilitat, que és el llibre diari i llibre inventari i comptes anuals. Això no ho podeu fer sols, a no ser que tingueu coneixements de comptabilitat, per tant això s'ha de subcontractar. I la subcontractació d'aquest servei de comptabilitat, desconec el mercat per aquí, però home, jo crec que 100-150 euros mensuals no te'ls treu ningú. També hi ha un llibres mercantils, llibres societaris, vull dir, s'ha de portar un llibre d'actes, un llibre d'accions nominatives, i s'han de conservar els llibres 6 anys. Hi ha una sèrie d'obligacions mercantils. Tota aquesta història que us acabo d'explicar simplement és per recordar que si com a administradors no porteu llibres de comptabilitat, si com a administradors no heu realitzat o no heu diligenciat el llibre d'actes o llibre d'accions i no heu conservat els llibres o no els trobeu o no sabeu on són perquè el gestor els tenia i jo que sé on són, tal i que qual, compta amb la responsabilitat d'administrador. Qui paga IRPF? Doncs paga aquelles formes jurídiques d'empresa que estiguin sota la forma jurídica d'empresari individual o societat civil particular. Darrere l'empresari individual, al carrer, què és un empresari individual? Doncs soc autònom, doncs el soc autònom és empresari individual. Escolta, m'he fet freelance, doncs això de freelance no és més que el sello de 036 i tu DNI, que eres un empresari individual. O jo tinc una empresa, compta amb el jo tinc una empresa, perquè potser sí que tens una empresa, però la teva forma jurídica d'empresa és persona física. O tributar-les per renta en tant que ets membre de l'SCP. Això és perfectament compatible amb, per exemple, tenir noms comercials. És a dir, disseny pàgines web. Me puedo llamar, jo què sé, web design i tenir una pàgina web que el seu domini sigui web design i les meves targetes es diguin web design i a les meves factures hi hagi un logo que digui web design. És a dir, els meus noms comercials, els meus logos, és a dir, tot el que és propietat industrial és perfectament compatible portar-la a terme sota el paraigües de persona física. És a dir, que el NIF únicament, si ho preferiu així, únicament ha de constar en els documents entre cometes oficials, és a dir, documents de factura, factures emeses o factures rebudes. La resta podeu operar sota dominis des de la vostra que us agradin o targetes que us agradin, etc. És perfectament compatible. Aquí tenim el drama que tenim ara mateix i és que podem arribar a pagar fins a un 56% d'impostos. Això sí, has de guanyar més de 300.000 euros. Però veieu que, clar, en comparació amb l'escala de gravament que hem vist a l'impost sobre societats, ostres, a la mínima saltes, la forma jurídica de persona física, simplement per un tema de rendibilitat fiscal es queda curta. A la mínima que hi ha una miqueta de benefici, ostres, un comença a plantejar-se, ostres, ¿cuándo me doy el salto a SL? Doncs, com veieu, aquests 50, 60, 70.000 euros que us deia de benefici, em direu, ostres, Daniel, has tirat molt llarg, perquè a la mínima ja... Sí, però has de tenir en compte que a SL tens costos indirectes associats
que sota la forma jurídica de persona física no els tens. Per exemple, la comptabilitat. La comptabilitat amb una fulla d'Excel, sota la forma jurídica de persona física, és suficient. Per tant, si avalues no només el cost fiscal directe, sinó el cost indirecte de compliment de les teves obligacions tributàries en tant que has de subcontractar una sèrie de serveis, la meva experiència, com a mínim que serveixi la meva, per sota de 60-70 no he vist, o com a mínim no recomanem SLs. Com veieu, com a mínim, simplement a efectes de curiositat, no tots els espanyols tributen igual. Els espanyols catalans tributen el 56% i els espanyols madrilenys tributen el 51,90% de màxim. Això és perquè l'escala de gravament d'IRPF té un tram espanyol i un tram autonòmic i cada comunitat autònoma regula el seu tram autonòmic com vol. En aquest cas, a Catalunya ha fet ús de la seva potestat reguladora cap amunt i a Madrid ha fet ús de la seva potestat reguladora cap avall. Hi ha molts elements per que cada comunitat autònoma atragui la residència fiscal al seu interès, ja sigui per número de dies transcorreguts, ja sigui per centre d'interessos vitals o, per exemple, en cas que no sigui possible res, és on tinguis la major part del teu patrimoni. Per rendiments tributes per aquí, però si tinguessis dividends o interessos tens un tipus de gravament més baix, que són fins a un 27%. Com veieu, els tipus són superdurs, són els temps que ens ha tocat viure. Però en l'IRPF tenim aquesta tributació. A l'IRPF, com sabeu, es paga impostos per rendiments del treball que obtinguis, pensió de jubilació, atur, incapacitats temporals, pla de pensions, sous, salaris, per rendiments de capital que obtinguis, mobiliari, vol dir interessos, dividends, immobiliari, lloguers d'habitatges, lloguers de locals, i, a l'en punt 3, tributes per rendiments de l'activitat econòmica. Analitzarem ara com es determinen aquests rendiments de l'activitat econòmica. Aquests rendiments de l'activitat econòmica, juntament amb els rendiments del treball i amb els rendiments de capital immobiliari, s'integren en una bossa que se li diu base imposable general, i aquesta base imposable general tributa en aquesta escala d'aquí. Per tant, té un efecte de progressivitat bastant important. És a dir, si compatibilitzem la nostra activitat de freelance, per exemple, amb una feina de 8 a 3 pel matí, compte, perquè potser nominalment considerada la nostra activitat de freelance és poc significativa, però en tant que s'acumula amb la mateixa bossa del meu sou del matí, l'efecte progressivitat me machaca vivo. I llavors potser aquests 50, 60.000 euros, 70.000 euros que us he dit, potser val la pena des de relativament ja muntar l'SL. S'ha d'anar cas per cas, com sempre, s'ha d'anar cas per cas. En IRPF, rendiments d'activitat econòmica, com es determinen els rendiments? Hi ha dos sistemes. Estimació objectiva. Perdó, Gandesa? Una persona per mòduls. Una persona per mòduls. En qualsevol cas, com és relativament fàcil, ho liquidaré també ràpid. Hi ha dues maneres de determinar rendiments. L'estimació directa, és a dir, ingressos menys despeses, ingresos menos gastos, y ahora veremos qué ingresos se someten a la tributación y qué gastos se someten a la tributación. I estimació objectiva. En estimació objectiva no pagues pel que realment guanyes, no pagues per la diferència entre els ingressos i els gastos, sinó pagues pel que objectivament Hisenda entén que guanyes d'acord amb les característiques del teu negoci. Per exemple, un bar. En funció dels metres quadrats del bar, de la longitud de la barra, de les taules, de les cadires, de les màquines recreatives, es presumeix que tens un determinat aforament. I aquest aforament, i en funció dels cambrers, s'entén que tens un potencial rendiment a obtenir. Aquest potencial rendiment a obtenir és el que Hisenda et farà pagar impostos. Que guanyes més diners dels que Hisenda entén que pots guanyar? Doncs l'excés de diners a la butxaca, no paguen impostos. Pel que sigui, el bar no acaba de funcionar, has de pagar impostos pel que Hisenda entén que hauries d'haver guanyat, tot i que no has arribat a la quantitat realment parlant. Lo mismo transportistas, lo mismo, hi ha determinades, taxistes també, i també comerç al port menor. El comerç al detall, vull dir, el comerç al detall en funció també de número de treballadors, en funció de metres quadrats i de consum elèctric,
el consum, quan tot xupa la tienda des del punt de vista de coste de luz, es presumeix que hi ha una sèrie de rendiments. ¿Qué pasa amb estimació objectiva? Que es molt senzill. Llavors, clar, si pago por lo que me dice Hacienda que tengo que pagar de acuerdo con las instrucciones que anualmente aprueba la agencia tributaria, no me tengo que preocupar de comptabilitat. És a dir, els mòduls són molt senzills. Pago una quantitat o me n'oblido. Pago una quantitat i me n'oblido. No fa falta que aporti una comptabilitat. Ara bé, mai sabré, o com a mi és difícil quantificar, si pago més del que hauria de pagar o pago menys. És a dir, és un mecanisme molt recomanable per simplificar tràmits administratius de llevança de comptabilitat. Però pot ser que sigui un cost fiscal superior o tingui un cost fiscal superior del que tindria si anem per estimació directa. Sobretot pensant en activitats molt incipients, on normalment al principi hi ha una inversió inicial bastant potent, hi ha una sèrie de despeses bastant potents i d'on és relativament normal que els primers anys sigui més a compte anar per estimació directa, és a dir, pel que realment guanyes, que pot ser zero o negatiu, que per estimació objectiva, que pot passar-te que no guanyis un duro i a sobre hagis de pagar els autònoms, perdó, els mòduls. Aquí he separat estimació directa normal i simplificada, però tot el que parli afecta no només a les persones físiques que van per estimació directa normal o simplificada, perquè quasi tot és el mismo, sinó també a aquells de vosaltres que penseu en impost sobre societats. Per què? Perquè en aquesta estimació directa, la forma de determinar els ingressos i la forma de determinar les despeses, la llei de renta el que et diu es váyase usted al impuesto sobre sociedades para entender el ingreso, qué es ingreso y el gasto, cuándo es gasto. Por tanto, lo que explicaré ahora, tanto el concepto ingreso como el concepto gasto, es aplicable tanto a SLs com a persones físiques. Llavors, estimació directa, és el que dic aquí. La determinació del rendiment és d'acord amb les regles del joc de l'impost sobre societats. Va per estimació directa normal aquella empresa, aquelles persones físiques o aquella SCP que factura més de 600.000 euros, més de 600.000 euros de facturació, estimació directa normal. Y el sistema de determinación de rendimientos es muy sencillo. Pues cojo todos los ingresos, me deduzco todos los gastos, me sale un rendimiento neto. Sobre determinados ingresos me puedo aplicar una reducción del 40%. Y si me la puedo aplicar, pues ese rendimiento neto, una vez deducido el 40%, me sale el rendimiento neto reducido. Aquest rendiment net reduït és el que va a la bossa de la base imposable general sobre el qual tributo d'acord amb aquesta escala de renta. Aquesta reducció del 40% per què està previst? Està previst per rendiments de que li diuen de caràcter irregular. Perquè ens entenguem. És molt difícil d'aplicar això. Intentaré explicar alguna cosa senzill i després ho desmuntaré, però perquè sigui pràctic. Per exemple, un advocat. Un advocat, imaginem, t'encarreguen un cas, te l'encarreguen el cas el 2012 i no és fins al 2017 que el tema s'acaba. I és el 2017 que l'advocat factura. Clar, en el 2017 l'advocat facturarà per rendiment, però realment facturarà per un rendiment obtingut durant 5 anys de treball. Sin embargo, cuando facture en el año 2017, todo el trabajo se le integrará solo en el día que facturó, que era en el 2017. Per tant, clar, en un any facturarà la feina de 5. Per tant, la factura serà relativament alta. Com veieu, quan més guanyes, a renta més pagues. Ostres, no té molt de sentit, o com a mínim de quina manera podem corregir aquestes situacions, on el que fem és facturar en un any, no la feina d'un any, sinó la feina de diversos. Perquè clar, si no la renta se nos dispara. Aquests rendiments notoriamente irregulares en el tiempo le puedes aplicar la reducción del 40%. Val a dir que Hisenda, aquest cas que us acabo de posar, diu que no pots aplicar la reducció del 40%. I quan dic advocat, dic qualsevol servei professional que se us ocorri. Perquè diuen, mire, usted si no ha querido facturar hasta el 2017, no es mi problema. Usted cada 31 de diciembre podía haber facturado por los servicios prestados hasta dicha fecha. Por tanto, la reducción del 40% solo se reserva para aquellos servicios donde no hay posibilidad alguna de facturar hasta el 2017. I l'exemple que et posa més clar són les explotacions, per exemple, d'arbres. Es decir, hasta que el arbolito no crece, pues, y no tiene determinado, por ejemplo, abetos para Navidad, ¿no? Hasta que no tiene determinada d'això, no generaràs ese rendimiento. És a dir, dit d'una altra manera, aquesta reducció del 40 és molt llaminera
però compte, cas per cas, i probablement a la majoria de casos resulta difícil la seva aplicació. Quins ingressos he de tenir en compte? Doncs evidentment els ingressos de l'activitat. Què hi ha darrere l'autoconsum? I aquí intentaré ser lo més col·loquial. El me lo paso por la empresa. No, esto me lo paso por la empresa porque es que yo tengo una empresa y me lo paso todo. Cuidado con los autoconsumos. Ejemplo típico de autoconsumo, me lo pongo fácil. Un disseny de pàgines web, empresari professional freelance que es compra un Apple. No només es compra un Apple, sinó que es compra l'Apple del seu germà i de 6 amics mecs que, com saben que té una empresa y el tema del IVA es muy interesante, pues se pasa 6 Apples. Claro, aquí Hisenda, ¿qué entiende? Hisenda entiende, efectivamente usted se ha comprado 6 Apples porque la factura es impepinable, por tanto el gasto es perfectamente deducible. Pero usted estos 6 Apples, usted se queda uno. ¿Y los 5 restantes qué hace con ellos? Yo, agente tributaria, presumo que usted esto se lo ha vendido a un tercero. Vale, despeses computables. Quines despeses són deduïbles a l'impost sobre la renta a les persones físiques i a l'impost sobre les societats? Pues la ley se queda tan ancha y te dice gastos necesarios para la detección de ingressos. Llavors, aquí són les 8:23 i podrien estar fins a les 12 de la nit, però intentaré ser el més pràctic possible d'acord amb l'experiència de les sessions d'aquest tipus. Per exemple, freelance, autònoms que no necessiten tenir un local propi i es domicilien a casa. Molt important, quan presentin el 036 d'inici d'activitat, i si no ho han fet, sempre poden modificar el 036 quan vulguin, indicar en el seu domicili un número mínim de metres quadrats destinats a despatx. Per posar-ho fàcil, pis de 100 metres quadrats, declarem un despatx de 10 metres. El 10% del que té a veure amb la casa és deduïble. Ens ho podem posar com a despesa. En realitat, què és deduïble? És deduïble la quota d'hipoteca per la part de la hipoteca que correspon a capital. Recordeu, la hipoteca hi ha una part de capital i una part d'interessos. La part de capital, el 10% del capital és deduïble com a despesa. És deduïble l'IBI, és deduïble les quotes de comunitat, és a dir, és deduïble tot allò que pots atribuir d'acord amb els metres quadrats. Tot això és deduïble. Què no és deduïble? No és deduïble la llum i el gas i l'aigua. Llum, gas i aigua no són deduïbles. Per què? Perquè no pots atribuir per metres quadrats l'ús o l'atribució d'aquests consums. De manera que Hisenda entén expressament que en el cas d'IRPF, els empresaris individuals, ja siguin empresaris individuals o SCPs, no poden deduir-se ni llum, ni aigua, ni gas. Fixeu-vos que no he parlat de telèfon. Per què? Perquè el telèfon té línia d'empresa i és 100% deduïble. Més coses. El qui no estigui en propietat i estigui en lloguer, el mateix, es pot posar 10 metres quadrats en el 036 i el 10% del lloguer és deduïble. El 10% del lloguer és deduïble com a despesa. Aquí el problema que ens trobem des del punt de vista pràctic és que normalment quan signes un contracte de lloguer hi ha una clàusula automàtica estàndard en tots els contractes de lloguer on es prohibeix, l'arrendatari es compromet a no desenvolupar cap activitat, cap negoci, i que és causa de resolució del contracte desenvolupar un negoci en aquella casa. Que si el propietari se n'entera que has domiciliat una activitat allà, doncs el propietari té dret, com a mínim, a exercir la resolució del contracte, és a dir, a renegociar el lloguer. Però que sepáis que existe aquesta possibilitat. El cotxe és no deduïble i totes les despeses associades al cotxe són no deduïbles. Altra cosa és que a data d'avui, el 2012, i amb la xarxa de transport públic que tenim en aquest país, resulta inaudit que un professional freelance, o resulta impossible que un professional freelance autònom no pugui desenvolupar la seva activitat sense només anar en transport públic. De manera que us convido a lluitar el cotxe o totes les despeses que tinguin a veure amb el cotxe com a despesa deduïble, encara que la llei et diu que és expressament no deduïble. Jo crec que aquí és de justícia que els tribunals reconeguin
un percentatge, com a mínim un percentatge d'imputació de la despesa en concepte de renting, leasing, cotxe. Però el no d'Hisenda el tens. Què fem amb els tíquets, els menjars? Què fem amb això? Pues bueno, és un gasto necesario para la obtención del ingreso. És a dir, si jo tinc un client a Mora, no? I tots els dimarts tinc un gasto, una despesa de tíquet d'un restaurant a Mora, i puc demostrar que aquest client a Mora el visito tots els dimarts, perquè faig el manteniment el dimarts, el tíquet és deduïble. El tíquet és deduïble. És a dir, els tíquets són deduïbles sempre i quan estiguin relacionats amb l'activitat. I has de muntar la història, per poder-la deduir. Un consell o una recomanació amb tot el tema dels tíquets. Els tíquets, qui vulgui deduir-se els tíquets ha d'assumir el cost administratiu de portar-ho bé. És a dir, tíquet dels dimarts de visita a la Mora, pues un mail diciendo nos vemos el martes en el restaurante no sé qué. Coges el mail, coges el ticket, lo grapes i te lo guardes. Molt important per persones físiques. Assegurances d'enfermetat, Sanitas, Ades, les assistències sanitàries col·legial, totes aquestes mútues privades són deduïbles amb el límit de 500 euros anuals per persona. Si estem solters, som 500 euros, però si estem casats, per exemple, amb 2 fills, podem deduir-nos fins a 2.000 euros. A l'estimació directa, aquells de vosaltres que aneu per estimació directa, clar, què passa? Doncs que vosaltres factureu i això va a compte de la vostra declaració de la renta. Recordeu que la renta es paga el mes de juny de l'any següent. Per tant, els ingressos del 2012 es rendeix comptes a Hisenda al juny del 2013. Què passa? Creieu que Hisenda s'esperarà a juny de 2013 a cobrar els rendiments que vosaltres ja heu anat facturant durant el 2012? Doncs evidentment la resposta és no. I com ho fa? Com s'ho cobra Hisenda per avançat? Doncs s'ho cobra mitjançant, les retencions que vosaltres mateixos patiu, ja siguin per les nòmines o ja siguin per les factures que emeteu, però també per l'obligació que teniu vosaltres, en tant que empresaris individuals o membres de CCP, de realitzar el que diuen els pagaments fraccionats. Trimestralment heu de fer una mini declaració de la renta, és a dir, una estimació de quins ingressos teniu, quines despeses teniu, d'aquí es genera un rendiment i aquest rendiment Hisenda t'aplica un 20%. Fa una estimació i diu, mira, el 20% de este rendimiento es una cantidad que entregas a cuenta. I aquestes quantitats et permetran, quan facis la renta el mes de juny, descomptar-te-les de la quota que et surti a pagar. És a dir, és un adelanto a Hacienda. Llavors, important, si per a la vostra activitat la majoria de les factures que emeteu van amb retenció, en tant que la majoria de vostres clients, per exemple, són empreses, ostres, ja totes les vostres factures van a IRPF de 21%, és a dir, ja us descompten unes quantitats. En tant que ja us descompten unes quantitats, de forma indirecta, ja s'està avançant diners a Hisenda a compte de la vostra declaració de la renta. Per tant, si més del 70% dels vostres ingressos són objecte de retenció, ja esteu fent de forma indirecta un pagament fraccionat. Per tant, aquesta gent, vull dir, aquells de vosaltres que estigueu en aquesta situació, no fa falta que presenteu el famós pagament fraccionat. M'he explicat? Sí? Sí? Llavors, molt important, això s'ha de tenir sempre al dia en el model famós aquest 036. Ho dic perquè en el model 036, al principi de tot, o el gestor o la persona d'Hisenda que et dona un cop de mà et diu, obligació de pago fraccionado? Sí. I després te n'adones que no estàs obligat. Per què? Perquè totes les teves factures van amb retenció. I si no fas el pagament fraccionat, tens un problema, i és que el 036 et diu que estàs obligat, i si estàs obligat et vindrà un requeriment. I si aquest requeriment no l'atens o dius que no estaves obligat quan realment el 036 et deia que sí que estaves obligat, acabes amb una sanció. 150 euros de sanció, que qui te la paga? Doncs te la pagaràs tu, en tant que el 036 està mal informat. Aquells de vosaltres que aneu per simplificada, és a dir, que factureu menys de 600.000 euros a l'any, el sistema de liquidació és el mateix, però veieu que s'incorpora un element addicional, i és que ingresos menos gastos, te sale un rendimiento de previo y sobre eso le aplicas un descuento del 5% de despeses que li diuen de difícil justificació. És a dir,
s'entén que una persona que factura menys de 600.000 euros no té una estructura administrativa suficientment potent com per poder deduir-se la totalitat de les despeses que realment assumeix, perquè se li escapa, hi ha coses que se li escapen. Llavors Hisenda entén que en concepte de despeses de difícil justificació, sense necessitat de justificació documental, puguis deduir un 5% anual del rendiment que obtinguis. Aquells de vosaltres que estigueu en estimació directa simplificada, és a dir, factureu menys de 600.000 euros, ja sigueu com a empresari individual, ja sigui com a membre de l'SCP, la manera que teniu de reconèixer els ingressos i les despeses és sempre amb caràcter general el que li diuen criteri del devengo, criteri del meritament, que és data factura. Podeu anar per un altre sistema, que és el sistema de caixa. És el sistema de caixa. Per els tiempos que corren, el sistema de caixa és molt interessant. Què vol dir sistema de caixa? Algo tan senzill com que només reconeixeré els meus ingressos quan els cobri i només podré imputar les despeses quan les pagui. Un cliente que no me paga, para mí no es un ingreso. Una subvención acordada, para mí no es un ingreso. Será cuando cobre la subvención. Aquest criteri de caixa única i exclusivament per IRPF. No aplica a societats i no aplica a IVA. No aplica a societats i no aplica a IVA. De manera que vosaltres mateixos sereu incongruents a les vostres declaracions. Què vol dir això? Què vol dir amb això? Que a les declaracions d'IVA reconeixereu uns ingressos que aniran d'acord amb data factura i a la declaració d'IRPF reconeixereu uns altres ingressos que van d'acord amb els cobraments efectivament realitzats. Si ho feu així, cap problema. Cap problema. S'ha de saber explicar. I com s'explica? Doncs s'explica molt senzill. Amb aquella fulla d'Excel famosa que us dic que podeu complir amb les vostres obligacions tributàries, heu d'afegir una nova columna que és dates cobrament. No fa falta fer-ho al model 036, sinó que s'ha de fer en el mes de juny, quan feu la declaració de la renta. Bàsicament, el que us vull parlar és simplement a títol nominal del que són els incentius fiscals a les pimes pròpiament dit. És a dir, hi ha un règim d'incentius fiscals a les pimes que consisteix, si us fixeu, en tot llibertats d'amortització. Llibertats d'amortització. És a dir, empreses que facturin menys de 10 milions d'euros, quan dic empresa és persona física o SCPs o SLs que facturin menys de 10 milions d'euros tenen uns incentius o tenen la possibilitat de totes les seves inversions que realitzin, en canvi d'imputar-s'ho d'acord amb les normes que hi ha admeses a la comptabilitat d'un 10% anual, un 5% anual, un 20% anual en funció de la naturaleza del bien, te puedes aplicar todo a saco como gasto. Clar, hòstia, és molt interessant, potser per un ordinador no cal, perquè 800 euros, doncs mira, tu poses com a despesa i ja està, però una maquinària de 10.000, una maquinària de 20.000, de 30.000 euros, la cosa canvia. El punt 1, si us fixeu, parla de llibertat d'amortització, això lligada a la creació d'ocupació, després hi ha una llibertat d'amortització per inversions de petita quantia, però conceptualment que veieu que tot té a veure en amortitzacions que li diuen accelerades. Per exemple, els leasings. En el punt 6 parla de major deducció en els leasings. Doncs efectivament el leasing és deduïble en la seva totalitat. Tota la quota leasing la podem deduir. Hi ha un límit i és el triple del que ens podríem deduir segons la comptabilitat, però és deduïble. Per exemple, està el tema de la morositat. És a dir, hi ha un primer capítol d'incentius fiscals, que és el de les pimes, tot fonamentat en incentius fiscals a la inversió, és a dir, quedeu-vos amb això, la inversió, si ets pime, et permet amortitzar lliurement o, si no és lliurement, més ràpidament. Aquest és el règim, aquesta és la filosofia bàsica del règim de pimes. Després, si ets pime, també tens la possibilitat d'aplicar-te com a morositat una sèrie d'incentius fiscals. És deduïble la morositat, un morós de més de 6 mesos, amb les següents salvetats. Evidentment, l'administració pública mai és deduïble, hasta que no se demuestre lo contrario. No son deducibles, evidentemente, aquellos morosos que están cubiertos con, por ejemplo, crédito caución. ¿Por qué? Porque te lo cubre crédito caución. Y no son deducibles aquellos morosos que tienen que ver contigo, es decir, que estén vinculados a ti de forma directa o indirecta. Es decir, no podrà ser moroso, per exemple, tu hermano. Després, hi ha una sèrie de mesures que milloren el finançament de les pimes i les micropimes. I això està pensat exclusivament per SLs. I és una de les preguntes típiques. La societat necessita diners. Tinc accés
tancat al banc. Jo, soci, he de posar diners. De quina manera poso els diners? Poso un préstec o faig una ampliació de capital? Què em recomanes? Doncs a data d'avui, amb les regles del joc que tenim a data d'avui, per motius estrictament fiscals, altres motius potser condicionan la decisión, pero si parlem exclusivament de pros y contras y estamos hablando del pro y contra fiscal, sin duda alguna, préstamo. Sin duda alguna, préstamo. ¿Vale? ¿Por qué? Porque si el socio saca dinero de ING y lo pone en la compañía, el socio seguirá cobrando el interés, ya sea de ING, ya sea de su compañía, seguirá tributando por el interés. Por tanto, el socio ya sabe que por ese dinero tiene una rentabilidad y esa rentabilidad la paga IRPF. Pero la gracia es que si ese dinero, en cambio de tenerlo ING, se lo pone a la empresa se puede deducir el gasto financiero, ¿verdad? ¿Cuánto se deduce, a cuánto va el gasto en el impuesto sobre sociedades? Hemos visto que va al 25% en caso de pyme sobre los primeros 300.000 euros, ¿verdad? Vale. Es decir, la pyme se podrá deducir el gasto financiero al 25% y el socio reconocerá el ingreso financiero en la escala pequeñita que hemos visto de IRPF, que es hasta un 27%. Es decir, aunque él en su renta pague impuestos, si estamos hablando de dos bolsillos jurídicos, pero en realidad un solo bolsillo económico, esta financiación sale gratis. Porque si bien en la renta pago un 27%, en sociedades me ahorro un 25%. Pràcticament me sale neutro. Altre sistema per millorar el finançament, que això és nou i com a acció comercial per a emprenedors i per pimes i per micropimes podria ser interessant a Catalunya. I és això que li diuen l'àngel inversor, a l'argot anglès, ¿no? El business angel que le llaman. ¿Vale? Esto nos aplica a todos, per tant no és tan llunyà, el podem fer propi. Què vol dir? Què vol dir? Vol dir que qualsevol pime o micropime, estic parlant sobre ara només SLs, que siguin pimes o micropimes, que tinguin accés tancat al crèdit bancari i vulguin buscar alternatives de finançament, poden buscar finançament en una persona que no estigui vinculada amb ella i que cregui en el negoci. Aquesta persona que no està vinculada amb ella i que crea un negoci se li pot dir que és un àngel inversor. Per què? Perquè la pasta, els diners que posen allà dins, la persona que ha posat els diners té una deducció al seu IRPF del 20%, perdó, del 30%, no és rival. No hi ha ningú que estigui pagant un 30% d'interessos, només Hisenda. Només Hisenda. Quin problema hi ha? Qui t'ofereix més garantia? Un banc o l'emprenedor? Tengo una idea. Tienes una participación minoritaria, dejas hacer al emprendedor, que es el que sabe el negocio, y tú en tu renta te deduces el 30%, que estás la mar de contento, y esperas que o te paguen dividendos anualmente por los beneficios que tengan, o esperas algún día venderte tu participación. Y si te vendes tu participación, ¿vale? Por la venta de esas participaciones, es decir, yo puse, por ejemplo, 15.000 euros en un proyecto de un empresario, ¿vale? Y al final, cuando me vendo las acciones, esas acciones valen 25.000, esa diferencia entre los 15.000 que puse y los 25.000 que recibo, esos 10.000 euros tampoc tributen. Bueno, reducció per manteniment d'ocupació. Us en recordeu que en l'àmbit de les SLs us he dit que una pime normal i corrent sobre els primers 300.000 euros de benefici tributa el tipus del 25% i l'accés tributa el 30%. Però si sois una micropime en el sentido de que facturáis menos de 5 millones de euros y tenéis una plantilla de trabajadores menos de 25, sobre los primeros 300.000 euros de beneficio pagabais solo el 20%, ¿verdad? ¿Vale? ¿Recordáis esto? Bien. Pues, encara que no sigueu SL, és a dir, si sou persona física o si sou membre d'una SCP i compliu amb aquests requisits de facturar menys de 5 milions d'euros i de tenir una plantilla inferior a 25 treballadors, automàticament Hisenda el que et permet és sobre el rendiment que hem vist anteriorment, és a dir, ingressos menos gastos, me puedo deducir automáticamente, sin necesidad de justificación documental, un 20% adicional de ese rendimiento por haber cumplido con este requisito. Crec que més o menys, a meu entendre, hem fet una maqueta de barrido sobre quines són les formes jurídiques d'empresa i quins són els aspectes fiscals bàsics a tenir en compte.
El que estic explicant ara simplement és qüestions a tenir en compte, però potser, i agafant el teu comentari, potser ho podríem deixar aquí també, i per la meva part, moltíssimes gràcies per la vostra paciència i espero que hagi estat de molt de profit a vosaltres. Jo m'he passat pipa, com sempre. Vinga, bona nit. Bona nit, Gandesa. Bona nit. Bona nit. Bona nit.